parlar de sanitat, el present de la sanitat a la Marina Baixa. La Marina Baixa, que té molts habitants i sembla que les infraestructures de sanitat no estan en consonància ni en tan siquiera en el número d'habitants que tenim en la comarca ni en el número de persones que rebem. Roc, company, per al·lusions, digues. Sí, efectivament, no la Marina Baixa, el context és més universal. La Marina Baixa, efectivament, és un hospital que ja es va formar més xiquetet de l'àrea assistencial que li tocava, ara estan ampliant-lo, però, clar, la demanda, la població és més elevat de les possibilitats que té d'atenció. Tenim un hospital de suport, que és el General d'Alacant, però el problema que tenim unes fortaleses i unes debilitats. La fortalesa és que l'assistència sanitària és excel·lent, és a nivell de la màxima, però el problema està en que les necessitats, les carteres de servei han augmentat, o sigui, fa 20 anys no es plantejava l'analgèsia en el part, la radiologia intervencionista no existia, les endoscòpies, ara es fan ecografies, ha augmentat molt la cartera de servicis, però ha augmentat exponencialment, però els recursos han augmentat linealment en una pendent molt baixeta, és a dir, no han augmentat. Què passa? Que quan arribem a l'hora tenim una bona assistència, molt bona, de garantia, però tardem en arribar a l'hora i mentre es queda gent pel camí. És a dir, la patologia del càncer, que avui en dia és de lo que més, quan tantes es diagnostiquen, més possibilitats n'hi ha de supervivència. Entonces, el que les llistes d'espera siguin llargues és un hàndicap molt important. Entonces, jo penso que és un problema d'adaptar necessitats a recursos i mentre no s'adapten, doncs tenim un problema. Tot passa per demanar més recursos. Claro, en l'actualitat sí. Perquè, a més, nosaltres, he vist les dates, vora 200.000 persones, tu vols parlar? En un moment, vora 200.000 persones en la comarca, més l'afluència de tot el turista, els recursos, això com ho podem fer? Pues es pot fer una programació, és dir... No, però vull dir demanar més recursos, perquè tu dius que la programació... Anem a veure, i a més ampliant-los i utilitzant millores que tenim. Tenim, per exemple, el recurs quiròfanos. El recurs quiròfanos és molt car, és molt difícil, però el tenim. Els quiròfanos comencen a les 8 del matí i a les 3 s'acaben. Per què no s'acaben a les 8 del matí del dia següent? És un problema de recursos materials i humans, que es pot... És un problema de diners, perquè la gent la tenim i es podria fer. És un problema de diners. La medicina privada està fent-ho, per què la pública no?